ens hem de rebel·lar, ens hem d'organitzar i lluitar. Lluitar per combatre el feixisme, organitzar-nos per defensar els nostres drets individuals i col·lectius, rebel·lar-nos per tindre un futur digne, lliure de l'opressió espanyola i francesa, del capitalisme i del patriarcat, perquè ho volem tot i estem disposats a lluitar per aconseguir-ho. Per això, eixim a diades com avui, per dir ben alt i fort que seguirem lluitant. Per la independència, el socialisme i el feminisme, el jovent ho podem tot.